El Departament de Territori i Sostenibilitat ha autoritzat l'inici de les obres de construcció de la línia elèctrica submarina d'alta tensió a l'abadia als alfacs. La Generalitat també ha otorgat la corresponent concessió d'ocupació del domini públic marítim terrestre per un termini de 24 anys. El traçat del cable entre les dues ribes de l'abadia als alfacs a Sant Carles de la Ràpita es farà en línia recta, anirà entre el costat del canal de Sant Pere i les salines de la Trinitat el cable elèctric anirà soterrat a un metre de fondària, sota el llit marí al llarg de 4.600 metres centrals de la traça dins de l'abadí dels Alfacs. Per al soterrament caldrà la intervenció d'una embarcació especial dissenyada per aquesta finalitat la tècnica d'instal·lació del cable és relativament de baix impacte sobre el medi. Tot això, la ponència ambiental ha dictat tota una sèrie de mesures preventives i correctores que s'hauran d'aplicar per minimitzar els efectes que la línia submarina pugui tindre sobre l'aigua de la badia, així com les muscleres i les praderies de fanoragames. Totes les accions les supervisarà una comissió de seguiment ambiental que es constituirà abans de l'inici de les obres i que estarà formada pel promotor, el Departament de Territori i Sostenibilitat i el Parc Natural del Delta de l'Ebre. Per tant, inici imminent de les obres de la línia elèctrica cara a l'abadia dels alfacs.